El centre d'esports vol tornar a rememorar la victòria contra el Barça B de fa dues temporades en el play-off d'ascens. En aquest cas, els arlequinats no pujaran de categoria, però la victòria serviria per trencar la ratxa de tres partits amb empat d'aquesta lliga. Antonio Hidalgo, tècnic del Sabadell, es mostra confiat de cara al partit de diumenge. Juguem a casa amb la nostra gent. Sabem que hem de sumar de 3 en 3 des d'allà. Hem treballat moltíssim durant la setmana per aconseguir-ho. Jo estic content del que he vist aquesta setmana. Jo crec que estem en línia ascendent en quant al treball i comprensió del joc. Però això ho ha d'arribar el diumenge i plasmar-ho al camp i guanyar el partit. Per altra banda, el club ha aconseguit aquesta setmana arribar a la xifra de 4.500 socis, una xifra que s'acosta a l'objectiu que els arlequinats s'havien proposat. Arribar a aquesta xifra jo crec que diu molt del treball de l'Esteve, del que està fent amb el club. Jo crec que hem de posar molt valor el que està fent des que ha arribat i ja no sé si arribarem als 5.000, que jo crec que sí, no? Però aquesta xifra ja dona goig, no? de veure que estem molt vius, que cada cop hi ha més gent. Així doncs, tot preparat perquè el diumenge la nova Creu Alta es converteixi en l'escenari de la primera victòria del centre d'esports aquesta temporada.